Jo només faré un prec, i no a vostè, senyor alcalde, sinó al senyor Víctor Catalán. El Partit Popular està a favor d'una immigració ordenada i legal. I vostè no pot publicar coses que no són gens correctes. Vostè és una persona pública i té de ser correcta i no fer difamacions, ja que si entrem en aquest joc perdrem la poca credibilitat que tenim els polítics. Per tant, des del Partit Popular de Blanes li demanem que canvi definitivament el seu fer i actuar, o si no pot estar, dimiteixi, ja que fa mal a tots els que intentem fer una política correcta que encara agradi o no agradi a tothom. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies. Josep Llambí. Víctor Catalán. Sí, molt ràpidament contestar i les pregs i preguntes. Molt ràpidament, eleccions autonòmiques. L'any passat el Partit Popular per les eleccions autonòmiques treu un videojoc, fa 2 anys, perdó, que consisteix en matar immigrants. Automàticament, les eleccions municipals de l'any passat, un flamant nou alcalde de Badalona, Xavier García Albiol, denuncia que els col·lectius immigrants són la culpa dels 5 milions d'aturats en aquest país. I casualment la presidenta del Partit Popular de Catalunya, aquest magnífic col·lectiu, doncs resulta que la seva presidenta li fan una fotografia i apareix a les xarxes socials penjada per una veïna de Blanes en una perruqueria xinesa. I en aquell momentari faig no criticant el fet que estigui a la perruqueria xinesa, faltaria més, sinó el cinisme d'aquest partit polític. Per no comentar tampoc, que no va treure, però ja posats, també m'agradaria saber què fa un cotxe oficial de la senyora Camacho parat a la parada del bus amb el xòfer a dintre i la senyora Camacho comprant pel mercat de la verdura de Blanes. Això també m'agradaria que pogués ser respost. Per una altra banda, res.